aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà per dir que avui el mal farem fugir. Per tu lluitarem, cridant si vindrem, el món salvarem, mai no ens rendirem. Última seqüència. Quina ximpleria. Ostres, quina pel·li! Els efectes especials no estaven malament, però no feia gaire por. Ah, no? I el tremolor de dents què era? Efectes de so? Un moment d'atenció, sisplau. M'agradaria que rebessin amb un fort aplaudiment el director de la pel·lícula que acabem de veure i que tots hem trobat molt interessant. Amb vostès, el senyor James Finson, que ens honra amb la seva visita per parlar-nos de la seva feina en el fascinant camp del cinema. Per això i per buscar localitzacions per la meva nova pel·lícula. Ostres! Concretament, m'han parlat d'una antiga fàbrica, no gaire lluny d'aquí, que m'interessa molt. Una fàbrica? No, la nostra no. Moltes gràcies, senyor. Gràcies. Si aquest Finson descobreix el nostre superordinador, ja podem plegar. Tens raó. Hem d'impedir com sigui que filmi a la fàbrica. Sí, però com ho impedim? No us preocupeu, tinc una idea. Com és que quan diu que no ens preocupem és quan jo més em preocupo? I no vegis com. Estic molt contenta de poder-lo conèixer, senyor Finson. Les seves pel·lícules m'encanten. Sóc una gran admiradora seva. Vaja, de debò? En fi, no seré jo qui et contradigui. A mi també m'agraden. Com et dius? Per què no hi posa a la Sissi, una futura estrella que serà la protagonista de la meva pròxima pel·lícula? Em sembla que hi posaré a la Sissi, una noia amb molta barra. I amb molt talent, també. Em sap molt greu, Sissi, però el repartiment ja està tancat ara. Ja hem adjudicat tots els papers. Prova un altre dia, eh? Perdoni, senyor, aquesta fàbrica de què parlava ja la coneix? Hi ha estat mai a dins? No, però tenia previst visitar-la aquesta tarda. Miri, jo la conec com casa meva i no trobaria en enlloc un guia millor. Vaja, ja veig que els alumnes d'aquest col·legi no necessiten padrins. Fantàstic! És molt millor del que em pensava. Sí, és molt interessant. El problema és que cau a trossos. Espero que no s'enfonsi el sostre mentre som aquí. Millor, m'agrada rodar en llocs perillosos. És el que busco sempre. Els actors treballen més bé en tensió. Senyor Finson, no crec que sigui bo pel material. Està farcit de rates, això. Rates? Quina sort! He de filmar unes quantes escenes on hi surten rates. Conclusió. No confieu mai en l'Ulrich quan us digui que no us preocupeu. Sí, li vol treure la idea del cap i cada cop s'hi entusiasma més. Té raó. És un lloc excel·lent per filmar una pel·li. Llàstima que hi emmagatzemessin urani durant tant de temps. En fi, potser d'aquí uns anys ja no hi quedarà radioactivitat. Tens idea d'on va aquest muntacàrregues? Oh, aquest trasto. Fa anys que no funciona. De fet, la gent que el va veure funcionar diu que... Què ha sigut aquest soroll? Quin soroll? Oh, no és res, això. Home, sí que hi ha gent que diu que a la fàbrica hi viuen fantasmes. Però jo no m'ho he cregut mai, això. Esclar que... Com més veig aquest lloc, més m'agrada per rodar-hi la pel·li. I tu, veig que te'n coneixes tots els racons més bé que ningú. Espera, què et semblaria fer-nos d'assessor tècnic durant el rodatge? Sí, sisplau, digues que sí. Ho diu de veritat? Esclar que sí. Visca! Gràcies. M'agradaria molt, senyor.
L'únic problema és que el director no em deixarà saltar-me les classes. Ja hi parlaré jo amb ell. Sí, el teu pare no deixarà que l'Ulric es perdi ni una hora de classe. Ja ho veurem, això. Res no podrà impedir que em converteixi en una gran estrella. Ha dit que no ho entenc. Fins i tot li he proposat que sortís el seu nom als crèdits. Perdoni. Ai, Senyor Finson, puc parlar un moment amb vostè? És increïble. Li ha donat un paper a la Sissi a la pel·lícula. sí, com a agraïment per haver convençut el seu pare que em deixi saltar-me les classes. L'Ulric i la Sissi junts a la mateixa pel·lícula. Això pot ser el principi d'una gran història d'amor. No m'ho recordis. No em deixaràs sol ni un moment. La teva feina és ser al rodatge per vigilar que ningú descobreixi el laboratori. Au, va. No tingueu tanta por, no n'hi ha per tant. Segur que no pesa massa? Ai, quan penso que em convertiré en una gran estrella i que tu, Ulric, reiet meu, tindràs la sort de ser-ne testimoni. Ai, quina enveja que em fas, de debò. Bon dia. Ens espera el senyor Finson. Porteu algun telèfon mòbil, per casualitat? Telèfon mòbil? Naturalment, només faltaria que no en tinguéssim. Confiscats. Ordres del senyor Finson. Durant el rodatge està prohibit comunicar-se amb l'exterior sense el permís del senyor Finson. Així s'evita que es passin detalls sobre el guió o que es parli amb la premsa. És per això que tothom dorm aquí i que hi ha guardes a l'entrada. Tret d'aquest inconvenient, és molt divertit. Sí, però i si surt algun problema i ens hem de posar en contacte amb els nostres pares, per exemple? Quan rodes amb en James Finson no hi ha mai problemes. Incomunicats de la resta del món, que romàntic! És com si estiguéssim tots dos sols en una illa deserta. Genial, estic emocionat. Molt bé, ha arribat l'hora que conegueu el personatge principal de la meva nova pel·lícula. Prepareu-vos per una gran sorpresa. No sigueu tímids i digueu-me què en penseu. Oi que és el millor monstre que he fet mai? I per fer-lo més interessant, he descobert la manera que pugui llançar rajos de mocs llefiscosos. Quan ho veieu us quedareu de pedra, segur. És curiós. A mi em recorda el monstre d'aquella pel·lícula. No em surt el nom, ara. Com es deia? El meu monstre no s'assembla a cap altre i la meva pel·lícula serà una cosa mai vista. Uf. Senyor Finson, tinc moltes ganes que em passi el guió, ja. Voldria començar a prendre'm el paper. Sóc una professional molt responsable. Ah, tens raó. Un moment, que te'l passo. Au, té. Gràcies. Molt bé, seràs la primera víctima del monstre. Un pla de 20 segons, sí, però 20 segons de glòria. De glòria, maca. No crec que triguem gaire a rodar-la, aquesta. L'escena següent ja serà més difícil. Ei, què hi fas al laboratori? Que ha passat res? M'han pres el telèfon mòbil. Aquest Finson és un paranoic. No serà fàcil posar-me en contacte amb vosaltres. Ves per on? Què és aquest lloc tan estrany, Ulric? Sisplau, Ulric, digue'm que la veu que acabo de sentir no és la de la Sissi. Mira, sí, ara no t'ho puc explicar, però no em pots parlar amb ningú d'aquest lloc, si no... Si no, què? Vindrà un monstre extraterrestre i em llançarà mocs damunt del cap? Jeremy, tenim un problema molt greu aquí. Ulric, digue'm què passa. Què és aquest soroll? Vine, de pressa! Corre!
Pugem a dalt. Va, corre, puja. Després pujaré jo. De pressa, hem de sortir d'aquí. Per aquí, au, anem. El Shannon prepara alguna. Ha activat una torre. Engego l'escàner per localitzar-la. Desperto la truco a la Yumi i venim cap aquí. És vostè, senyor Vincent? T'agrada, L'he compost per la pel·lícula. Au, vinga, colla de ganduls! Hem de rodar una pel·lícula! Porteu el monstre! Senyor Finson, Què? val més que vingui a veure això. Tenim un petit problema. Un petit problema? D'això en dius un petit problema? Busca-li, porta l'equip de seguida! No se'n pot haver anat d'aquí caminant! Busca'l! Senyor Finson, han desaparegut els 2 alumnes de l'escola. El monstre d'en Finson! Ara és viu! Oh, com pot ser que un monstre fet de goma i plàstic sigui viu, ara? Miraré de trobar l'Ulric i la Sissi. Estem en contacte, d'acord? D'acord. Aelita, Lot està a punt d'entrar. Com va tot per aquí? Malament, tenia raó, Jeremy. El Shannon prepara alguna. He localitzat la torre. És a la regió polar. Tu creus que són aquells 2 marrecs els que han robat el monstre? Si han sigut ells, que resin perquè en Finson no els trobi. Quan vulguis, Jeremy, sóc a dins. L'Aelita va cap a la regió polar. És on l'escàner ha localitzat la torre. Iniciaré la transferència. Transfereixo Lot. Escanejo. Virtualització. Un lloc molt bonic, però haurem d'engegar la calefacció. La torre no queda lluny, és en aquella direcció. Anem, si corres et passarà el fred. No ho entenc! Com és que ens ha deixat aquí enganxats quan ens podria... Ui, Estic segur que ens vol fer servir d'esquer per atreure els altres. quan dius els altres, et refereixes a la teva colla? Però per què? Ulric, Sissi! Yumi, que bé! Sobretot no mogueu ni un dit. Ets molt graciosa. Ai, Yumi, no em pensava que ho arribaria a dir mai, això. Però de debò que estic molt contenta de veure't aquest cop. Deixeu els petons i les abraçades per més tard. Hem de sortir d'aquí i aturar el xat. Veniu aquí! I espavileu! Ot, Aelita, vigileu! El Shan ha fet sortir els seus monstres. Darrere vostre n'hi ha una Shan armats amb laces. Són 20 punts de vida per impacte. Res com una bona batalla per entrar en calor.
continuem. Yumi, que em sents? Yumi, on ets? Au, va, Yumi, sisplau, contesta'm. Vinga, contesteu, què n'heu fet del meu monstre? Però... Correu! Senyor Finson, què ha trobat? Que no s'escapin, agafeu-los! Quiet! T'he creat jo i m'has d'obeir, em sents? Jeremy, sóc la Yumi. Sí, els he trobat. Però el Shanna s'ha apoderat d'un monstre que ens va al darrere i... De pressa, la Yumi i l'Ulrich estan en perill. No ens queda gaire temps. Carai, com baixa això? Però no hi ha més remei. Ostres, quina passada! Ei, ja ho he decidit, me'n vinc a viure aquí! Per cert, Jeremy, on va parar això? Doncs, la veritat, no... Tranquil, tinc una idea! Ves camí! En fi, la torre ja no pot ser gaire lluny, ara. Gràcies per la informació. Tu creus que se n'ha cansat? Ho dubto. Una vegada que puc demostrar el meu talent i aquest monstre mecànic perd la xaveta i no se li acudeix res més que perseguir-me. No ho entenc. Què li he fet jo, aquest tros de ferralla fastigosa? Sisplau, Ulrich, et faria res fer callar la nena una estoneta? Ei, xxxt. Què, Elita? No veus la torre encara? Sí, però hi dec veure doble. Jeremy, hi ha dues torres. No pot ser. Al mapa hologràfic només en veig una. En deu haver creat dues per despistar-nos. En fi, doncs n'haurem de triar una i de pressa, si pot ser. Em sents, Jeremy? Ja tens alguna bona notícia? Yumi, què passa? Contesta, Yumi! Yumi! Oh! No m'ho diguis, vols que m'afanyi? Mira, potser no t'ho creuràs, però aquí no estem fent una festa, precisament. A terra! Aelita, has de triar una de les dues torres. No es podrà aturar gaire estona. D'acord. Fletxes làser! Té això! No, ja no en tinc! Oh, som-hi!
equivocat de torre. No! Espera! Tornem al passat, ara! És una gran idea rodar la pel·li a la fàbrica. Oh, gràcies. He de reconèixer que les meves idees són sempre, i ho dic amb una gran modèstia, molt enginyoses, té. És el lloc perfecte. I ja ho deu saber, oi, qui van rodar una pel·lícula a la fàbrica? No pot ser. Sí, de ciència-ficció, amb un monstre extraterrestre. Era una pel·lícula molt bona. Doncs no, hi he estat rumiant i crec que la fàbrica no és el millor lloc. A més, tampoc va ser meva la idea. Que què? Com s'atreveix a dir que l'he enganyat? Puc trobar un altre productor si vull. Visca! Ja us havia dit? Ets un geni, Ulrich. Problema resolt!